Bueno, la PCR és tan important perquè per ara és el mètode diagnòstic més fiable que hi ha i és necessari disposar d'aquest resultat per poder dur a terme l'aïllament de l'estudi de contactes i poder tallar les cadenes de contactes del virus. I si és un pacient hospitalari, doncs també per poder-lo aïllar i poder-li oferir un tractament adient a la seva condició patològica que tingui en aquell moment. Doncs les mostres que són recollides a totes les consultes i àrees de primària arriben aquí mitjançant unes rutes i unes valijes. Llavors les deixen aquí en unes neveres i nosaltres el que fem són descarregar-les i començar a processar-les dintre del sistema. Això vol dir que ens arriben neveres que poden tindre des de 100 mostres fins a 500 mostres. Llavors nosaltres les traiem i les anem distribuint perquè vagin a tots els laboratoris. Normalment les mostres de PCR van identificades a parte i això ens permet que ja ràpidament les posem a la ruta que li toca dintre del servei perquè vagin a una part específica que després mirarem i veurem el procés que fan. Un cop tenim les mostres recepcionades a baix, a la recepció de baix que hem vist abans, els tubos venen aquí i els posem dintre d'aquests sistemes automatitzats. Aquests sistemes els que ens permeten és donar d'alta les mostres dintre del sistema informàtic per treballar-les i per fer la PCR i a més ens ajuden a millorar tots els passos que tenim que fer abans de fer pròpiament el sistema de PCR dintre de la mostra. Llavors, com veieu, els tubs entren dintre del distribuïdor, passen per una cinta, que és el que dona d'alta el tub dintre del sistema, i després passa una altra cinta que li posa un tub buit amb una etiqueta. Tot això abans ho fèiem tot manualment. Llavors, això fa que el sistema sigui molt més àgil i molt més ràpid del que teníem abans i podem reutilitzar tot el que és el personal tècnic fent unes altres tasques que abans no podíem fer perquè havíem d'estar fent això exclusivament. En una cabina de flujo laminar, para evitar que los trabajadores nos contaminemos, pero que también nosotros podamos contaminar la muestra, lo que está haciendo Eli ahora es voltear el tubo de manera que las partículas y las células se desprendan del cepillo y se dispersen en el medio líquido, y a continuación ella lo que va a hacer es inactivar esa muestra. Este es un procedimiento que hay que hacerlo con mucho cuidado porque las muestras hasta ese momento son potencialmente contaminantes. Entonces es por eso que tienen que trabajar con una mascarilla de protección FP2, con bata impermeable y con doble guante. Entonces, las muestras que han sido mezcladas con la solución de lisis y que por tanto ahora ya están inactivadas, pasan a estas gradillas especiales que son las que vamos a introducir en el equipo de PCR. La PCR es una reacción sofisticada, complicada, ¿no?, de distintos pasos. Pero bueno, estos equipos, estos tres que tenemos aquí, permiten hacerlo de forma automatizada en el mismo sistema. Entonces ahora Andrea va a introducir los tubos. Cada uno de los tubos está identificado con un código de barras que permite identificar el paciente del que proviene la muestra. Entonces tiene que indicarle exactamente qué es lo que quiere que haga con esa gradilla. Las tiene que identificar como muestras y tiene que ponerlas en el lugar que el equipo espera que tú deposites las muestras. Se puede consultar la fecha y la hora de finalización, ¿no?, y el resultado de alguna de ellas, ¿no? Cuando pone reactivo es que es una muestra positiva, cuando pone no reactivo es que es una muestra negativa. Posem el tub dins la màquina, el tub que ja porta els tampons necessaris per fer l'extracció i l'amplificació,
i aquesta màquina està tot automatitzat. Ella s'encarrega de fer l'extracció del material genètic i després de fer l'amplificació perquè ho podem detectar i la posterior detecció. Nosaltres el que fem és després revisar el resultat que ens dona.